Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. La Regidoria de Cultura i Joventut ha presentat una nova edició del festiu. Enguany serà la tercera edició d'un estiu ple d'activitats. Hem fet una programació que té novetats, que té molta qualitat, que té molta música, i que té diversió i a més a més té eh, una proposta innovadora, volem que cada festiu aporti coses noves. El regidor de Cultura i Joventut, Juan Pablo Veas, ha destacat que amb l'experiència de les dues edicions anteriors, en guany, es reforçaran les activitats que millor han funcionat. Ha tingut molt d'èxit des de la primera edició el pícnic musical a l'Ermita del Palau. Una altra de les propostes que ha funcionat molt i que tornem a repetir, són les Happy Food Trucks, de la piscina eh, sota els estels, mesos de juliol i agost a la nit eh, estarà oberta la piscina, també per refrescar-se. També hi novetats. Proposta nova com a novetat al festiu és Cultura a les Terrasses, un concert que farem el dia 29 de juny a dos quarts d'onze de petit format a... ...la terrassa de l'antic ajuntament. Recuperació d'activitats tradicionals. A mi em fa especial il·lusió recuperar eh, el cinema al carrer. Culturalment no deixa de ser una proposta... ...molt arrelada a Sant Andreu de la Barca i molt històrica, que al festiu eh, encara no hi era, però que enguany recuperem. Des de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca... ...incorporaran noves activitats. És una nit de DJs amb Festa de l'Escuma, que és la novetat. Eh, enguany la farem a la zona de pícnic, al costat de l'autovia, i allà doncs, la gent jove s'ho podrà passar molt bé, perquè a més a més venen Adrià Ortega, que va venir l'any passat, que és un DJ dels 40 principals, i com a novetat vindrà una noia DJ, que també ens agradava, que és DJ Enca. Juny, juliol i agost, en el que pràcticament cada cap de setmana la ciutat gaudirà d'actes festius. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.